Podcast. I avui divendres nosaltres que tancarem edició parlant de hoquei i concretament de la matinal de hoquei que s'ha dut a terme aquest matí al pavelló Rafael Mora de Figueres, organitzada pel Club Hoquei Figueres. I el que farem serà anar a parlar amb el president del Club Hoquei Figueres, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic, perquè ens expliqui com ha anat, amb en Roger Ferrer. Roger, molt bon vespre. Bon vespre. Bé, aquest matí s'ha fet una matinal de hoquei en motiu de les fires i festes de la Santa Creu. Explica'ns una mica com ha anat i quina participació heu tingut. Bueno, doncs ha anat molt bé, ha vingut molta mainada. Estem parlant d'una trentena de persones, bueno, d'infants entre 3 i 10 anys, més o menys. Hem tingut molta gent, hem tingut més gent que mai, perquè bueno, és un dia doncs, que no hi ha escola, és un dia doncs, que hi ha molts nens que Figueres que no han pogut anar a l'institut o no han pogut anar a l'escola. Llavors, doncs, com que estem encara amb unes fires de Santa Creu una miqueta típiques, que no hi ha masses activitats, doncs, bueno, doncs, molta gent doncs, ha vist que hi havia aquesta activitat i han vingut a provar doncs, l'esport de l'hoquei patins, no? Que evidentment no és un esport, és un esport molt singular perquè es practica sobre patins amb un stick i llavors doncs, amb això hem pogut donar l'oportunitat conèixer-nos com a club, que som un club petit, un club d'esport minoritari i bueno, doncs, la mainada jo penso que s'ho passa molt bé doncs, sobre uns patins, agafant l'estic i bueno, doncs, ha anat molt bé. Per tant, doncs, una evolució positiva, no?, d'aquesta jornada que s'ha realitzat aquest matí? Sí, sí, molt positiva, perquè és que a més de donar-nos a conèixer, també aprofitem per donar la possibilitat de practicar aquest esport, perquè, bueno, com que no sortim als mitjans de comunicació, diríem, estàndards, no?, perquè tot està, sobretot, doncs, ocupat per el futbol, doncs, d'aquesta manera les famílies s'han interessat i llavors des del club doncs, donem l'oportunitat de manera gratuïta de poder provar aquest esport fins a final de temporada. Queden 2 mesos, la temporada acaba a finals de juny, més o menys per Sant Joan, cap allà al 24. Llavors doncs, les famílies de manera gratuïta, si ho volen, doncs, poden vindre cada dimarts i cada dijous de les 5:15, o sigui d'un 5:45 fins a 6:15 a fer una hora d'entrenament. I bueno, doncs ho poden provar gratuïtament 2 anys i si als nens els agrada doncs tenen l'oportunitat de continuar l'any que ve de formar part de la família del Club Hoquei Figueres i si no els agrada doncs sense cap mena de compromís, evidentment, no com a nada ha de practicar un esport que els agradi i llavors doncs si no els agrada l'hoquei doncs poden anar a practicar un altre esport i d'aquesta manera doncs bueno, moltes famílies s'han interessat per aquest esport tan peculiar. Doncs Roger Ferrer, president del Club Hoquei Figueres, moltes gràcies per atendre'ns i quedem un dia, el trucarem un dia per parlar una mica més en profunditat d'aquest club, un club doncs, que ja porta 10 anys aquí a Figueres i que va ser l'encarregat de recuperar l'esport del hoquei aquí a Figueres. Moltes gràcies per atendre'ns. Estarem encantats de donar-vos la informació i d'explicar-vos anècdotes, vivències d'aquests 10 anys, 10 i 12 anys que portem a Figueres. Perfecte, Roger, moltes gràcies. A vostès, bona vesprada, adéu. Doncs valoració positiva la que ens ha fet en Roger Ferrer, el president del Club Hoquei Figueres, d'aquesta matinal de hoquei per mainada que s'ha dut a terme aquest matí a Figueres, al pavelló Rafael Mora. Parlant d'aquesta matinal i parlant de hoquei, nosaltres que ens acomiadem, avui hem tingut un programa ben variat i nosaltres que hi tornem el proper dilluns. Rebin cordials salutacions de qui els ha acompanyat d'ençà el punt horari de les 9 del vespre fins ara mateix, un servidor, Dani Pagès. Des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport.